Bueno, la Diputació estem centrats en ficar tots els nostres recursos per a intentar ajudar a tota la gent de la província de Castelló a encontrar un lloc de treball. I és un dels nostres principals objectius i en això estem ficant tots els recursos de la Diputació. Per exemple, en el que duem d'any ja hem assessorat i hem ajudat a més de 2.000 persones de la província de Castelló pues en accions formatives, en informar-los sobre l'oferta de llocs de treball que n'hi ha en la província, en ajudar-los a preparar les seues entrevistes de treball, etc. Ara, a més, anem a ficar en marxa una nova acció de comunicació en la qual anem a ficar cartells en tots els municipis que estan al redor dels nostres centres CEDES, en els quals anem a explicar totes aquestes accions perquè qualsevol i tots els veïns que necessiten els serveis de la Diputació per a ajudar-los a encontrar un lloc de treball, pues, puguen fer ús d'ells.